Jo sóc l'Esteve Saltó i ara sóc el responsable d'Estratègia i Comunicació de la Secretaria de Salut Pública. Jo vaig entrar a l'any 1990, per tant porto quasi 30 anys, no arriba, dels quals doncs, una vintena els he passat bàsicament al pavelló de Maria i els altres anys aquí al Salvany i també alguns anys a l'edifici de Calàbria en el qual vam estar com a Salut Pública. Me'n recordo perfectament, per exemple, la roda de premsa en la qual el Johan Cruyff va presentar la campanya del tabac. Va ser, jo crec que la vegada que la sala d'actes es va emplenar de gom a gom, van venir periodistes de tota mena, periodistes evidentment relacionats amb l'esport. Després havíem de pujar a peu fins a la quarta planta, que és on jo estava, i realment aquelles escales eren molt difícils de pujar. Es preguntaven com les monges o les persones que estaven allà al pavelló podien arribar fins a la canongia. El pavelló em porta molt bons records. Hi havia, diguem, aquesta amistat natural que es crea entre la gent jove que comença i, per tant, hi havia un ambient i una empenta interessant. El nostre projecte s'associava realment amb un projecte important de país. Ens hem anat estimant cada vegada més el que representava treballar al Departament de Salut i, en el meu cas, a Salut Pública. Ara estem en una situació en la qual és una organització professionalitzada, amb gent molt rellevant en els seus camps i probablement això també ens dona les possibilitats de seguir fent la feina en unes condicions que potser no són tan favorables com les que eren fa 25 o 30 anys.